Som-hi, que si no, no hi serem a temps. Sí, ja som aquí. Quin primer dia, eh? Ai, sí, quines ganes. Et busco un número més? Sí, gràcies. És aquest. Fa molt per tu. Els comerciants no s'obliden mai de nosaltres. Enguany demostrem-los que nosaltres tampoc ens oblidem d'ells. Aquestes festes, tot queda a casa. Generalitat de Catalunya, 7 milions i mig de futurs.